De ese ascens de categoria, com hem dit, s'ha viscut així en aquestes imatges al final de l'encontre. El David Porras han empatat a dos esta vesprada amb el Castella. No ha sigut un partit còmode ni molt menys per als blanquiblaus. Després d'una primera part molt igualada, el filial del Madrid s'ha avançat als 40 segons de la segona part amb un gol d'Álvaro Morata. En el minut 34, Paco Esteban empatava a un, però en el tram final de l'encontre, un altre gol del filial madridista ha donat una emoció que, afortunadament, s'ha desfet Francisco amb el 2-2 definitiu. Enhorabona a Racoyano. Estoy contentísimo porque hemos eliminado a un rival que ya habéis visto que nos ha puesto las cosas dificilísimas. Con una calidad técnica excepcional, son muy buenos futbolistas y yo estoy contentísimo con el trabajo que han hecho mis jugadores porque, bueno, ha sido impresionante. El que no ha pogut passar la eliminatòria és l'Orihuela, perquè a casa ha deixat 2 en el primer encontre, en el partit de tornada avui Guadalajara 1, Orihuela 1, minut 77, 1-0, Javi Soria, marcava per a Guadalajara, i en el minut 79, 2 minuts després, Garabano empatava per a l'Orihuela, però el 0-2 del partit d'anada ha fet molt de mal al conjunt de l'Orihuela. Un partit amb molt ritme, i jo lo calificaria de típico de play-off, dos equipos que se han dejado todo lo que tenían en el campo, que se han desgastado hasta la extenuación y lo único que me cabe desde aquí es felicitar otra vez más a mis futbolistas porque es difícil que con la situación, conforme iba el marcador, en ningún momento se han salido del partido. I el que tampoc ha pogut aguantar en segona edició B, o sigui, la permanència d'aquesta categoria, després de guanyar la setmana passada en el Cira, primerament en el Cira, després en casa, només passar de 1-0, a la fi, l'1-1 contra el Betis, no dona més opció al Benidorm. Avui ha perdut a Sevilla, Betis 2, Benidorm 1. Tant d'esforç per a no res. Després d'evitar el descens directe, l'última jornada de la Lliga regular al Cira, avui, el Benidorm ha caigut en el pou de la tercera divisió superat pel filial del Betis. Prompte s'han complicat les coses pels homes de Roberto Granero. Al minut 14, Carlos Fernández ha inaugurat el marcador a favor del Betis B després d'una combinació amb Pozuelo i Ezequiel. Però el Benidorm ha pogut tornar a igualar el partit i l'eliminatòria amb el gol de l'empat de Lluís Domènech al minut 33 i amb este esperançador resultat s'ha arribat a la mitja part. Tot i això, al minut 62, els de Mariano Suárez han tornat a avançar-se en el partit i en el global amb un altre gol de Carlos Fernández. S'ha notat que l'entrada del local Vadillo en esta segona part ha donat un altre aire als andalusos. Només faltava apel·lar a l'èpica, però al minut 71 els benidormers s'han quedat amb 10 quan Antonio Ayala ha vist la roja directa per tombar Damián, que s'escapava. A partir d'ací, el partit ha sigut un voler i no poder pels forasters fins que al minut 88 Bernal ha clavat la puntilla amb el 3-1 definitiu, sentenciador i mortal. Volem també mostrar-los les imatges del partit entre el Sevilla Atlètic i el Real Unión d'Irún. Els dos jugaven la primera eliminatòria per l'ascens a segona i ens ha cridat l'atenció la celebració dels gols sevillistes. Ja han pogut veure la celebració de Rodri, que no sabia que havien anul·lat el gol per fora de joc. Però la bogeria arribaria 5 minuts del final del partit. L'1-0 del Sevilla Atlético provocava una primera invasió de camp. Pitjor encara seria la celebració del segon gol per als andalusos. Els arreplegapilotes i alguns jugadors de la banqueta entren fins l'àrea gran per abraçar-se amb el golejador Luis Alberto. Però si pensaven que ja ho havien vist tot, s'enganyen, perquè miren el que passa en el 3-0. Abans de marcar, ja hi ha en la porteria de l'Irún un arreplegapilotes esperant que marqui el gol per abraçar-se amb el futbolista. Increïble que l'àrbitre no parara el joc en vora esta jugada.